Deixa'm seure i preveure el que vindrà. Molt endins, molt endins, molt endins, molt endins, molt endins, molt endins del present. Se'ns aglutina l'ou temporal darrere la cortina. Hi ha una cortina aquí que tapa com si fos una funció que ja s'ha obert aquesta cortina però s'ha tornat a tancar. I em pregunto, de tots els més enllans, hi ha més enllà? Què hi ha més enllà de tots els més enllans? Jo puc agafar la cortina amb la mà i descórrer, perquè duc totes les respostes a la mà, que amb el cel de la terra he fet barrina, sé accedir dins de la reserva clandestina i parlo perquè el llenguatge és medicina i en aplicar el que ha estat la meva disciplina que jo he anat adquirint i aprenent com més apilo els anys, més se'm fa clar. Passa i a través. Soc la pedra dormint, soc la pedra dormint a la cruïlla que sap un niu de línies i camins. Cap on anem? D'on venim? On som? La humanitat sencera la veig com una filla i li tradueixo els misteris de dins i acumulo el saber, però és un saber que no encotilla. Sento l'aigua, porta secrets, però no saps quins.